Expedient Zack. Expedient Zack, suc de llimona, guió 4. Testimoni principal, una tal Gwen Killerby. Mira, Spencer, com ja saps, sóc del comitè oficial de benvinguda del Horace. Per tant, quan ve un nou alumne, com ara en Jason, tinc l'obligació de mirar que s'hi trobi bé. Vull tocar el 2 ja. No hi ha noies. Només una. I, com que és molt guapo, crec que seria tot un detall demanar-li que m'acompanyés al ball. Sortir amb la Gwen? Això mai. La Gwen ens veu estrictament com uns amics. No hi sortiria mai amb nosaltres. De fet, per ella, de vegades és com si fóssim invisibles. Jason, només el nom ja em fa angúnia. Ja, i la Gwen es veu que li demanarà que l'acompanyi al ball. Què, de veritat? Li hem d'impedir. A la Gwen? És com... Desaparegut. un tornado en un càmping de caravanes. Però és amiga nostra. Hem de vetllar per ella. A més, en sabem alguna cosa d'aquest tal Jason? No, res de res. Ja. Mira, la Gwen potser no en vol res d'ell. Potser és que es passa d'educada. De fet, és molt propi d'ella passar-se d'educada. Potser. La Gwen escriu un diari? Doncs només hi hem de fer un cop d'ull. Escolteu... Ara no. Zack, tu segueix-me. Hola, Gwen. Estàs nerviosa pel ball? Sí, sort que he convençut la comissió de festes perquè el tema de la decoració sigui la collita. I un ball sense carbasses i llegums no és el mateix. Esclar, ens ho passarem bé. Sí, ja ens veurem. Ah, entesos. Bé, ja toca anar a classe. Et faria res llançar-m'ho, sisplau? Gràcies. Què? Que la pàgina que escrivia estava en blanc. És el que us volia dir. Fa servir tinta invisible. Tinta invisible? I per què ho fa, això? Esclar, quin motiu pot tenir per fer-ho? Deixa'm pensar. Aquesta fórmula la vaig crear jo. Barreja suc de llimona amb aigua... Ja, se'n diu llimonada, d'això. Deu ser bo. Em moro de set. Adéu. Què tens? No res, és que... m'ha agafat una cosa estranya. Com si... Tio, Què em passa? Has desaparegut? Oh. Ostres! Quina passada! Què? Com et trobes? Em pica tot. La meva tinta invisible és principalment suc de llimona. Per tant, jo diria que t'ha agafat una gran reacció al·lèrgica a la pell. I per què m'ha desaparegut la roba? Ja t'he dit que és una gran reacció al·lèrgica. Vine, que et prendré el pols. Aquí no. Espera't, que ja vinc jo. No, espera't, cap allà millor. Vols parar de fer el burro? Hem d'aprofitar que ets invisible abans que et passi la reacció al·lèrgica. Aprofitar-ho? Primer ho hem d'estudiar. Ja. Escolteu, hem de protegir la Gwen. No el conec, aquest tal Jason, però sé com són els tios i per això no me'n refio. Faràs una missió de reconeixement. Has de descobrir què pretén abans que li faci mal. Què hi dius? Molt bé, ens divertirem. Ostres, ets molt amable. Ja, és pel ball. D'això, per cert... Ostres, en Vernon li demanarà que vagi al ball amb ell. T'agradaria que t'acompanyés al ball, ce soir, que en francès vol dir aquest vespre? No, que en francès vol dir no. Hosti, li ha donat carbasses. Que fort. Mira, és que tinc per sistema, no... No sortir mai amb nois del Horace Hyde. Entesos. Per això resulta que tampoc puc acceptar aquest regal. És excessiu.
Gràcies per això. Sí. De veritat? I dius que vols cap a casa meva? Ah, perfecte. Molt bé, escolta, m'has d'ajudar. Vull estar elegant, però sense arribar a intimidar. No, encara no li he dit a en Jason. En Cap? Mira, el que li passa en Cap més que... Ai, Et puc trucar després? Entesos, adéu. merda. Qui hi ha? Hi ha algú? Mira, la Gwendolyn té certes normes. Les normes s'han fet per infringir-les. Segur que aquest vespre m'acompanya al ball. Però jo vull que vingui amb mi. Li demanaré i la deixaré plantada. Tu aprofitaràs les sobralles. I la Gwen veurà que ets un noi amable, atent i sensible. Per què em vols fer aquest favor? Per $20. Fet. Ja ho sabia. En Jason no sent res per la Gwen. $20, almenys em podria demanar 50. Li hem de dir. Jo no. Tu. Jo? I en Zac? En Zac és invisible. A més, no hi té traça a parlar amb dones. Tens raó. Segur que l'espifiaria. Escolteu, que sóc aquí. Saps què? Li diré jo. A mi segur que em creurà. Saps què et dic? Que t'equivoques de mig a mig. Primer, en Jason encara no m'ha demanat res. I segon, a diferència de tu, no m'espero sempre el pitjor de la gent. Mira, si vull que en Jason se senti integrat, és cosa meva, entesos? Va, i ara posa't a penjar les tires de crispetes. No ha anat bé. Passem al pla B. Que no és el C. La meva missió de reconeixement ha sigut el pla A. No, és el pla B. El pla B. Què t'agafa? Que pateixo per la Gwen. Us diré què faré. Primer, en Zac entra a l'habitació de la Gwen. Vigila que no et vegi ningú. Em penso que me'n sortiré. I li agafes el diari. Segon, l'Spencer. Amb els teus coneixements tècnics llegeixes el text invisible del diari. Així sabrem com li agraden els nois i ho podrem fer servir contra en Jason. Afanya't, que ens ha quedat tornar al diari. Faig el que puc. La llum ultraviolada hauria de fer aparèixer les lletres. És forta. No, espera't, home! Si correm Què tant... passa? Això! I ara què fem, Què fem? No en tinc ni idea. Nano? T'has carregat el diari de la Gwen. Jo diria que m'hi han ajudat una mica. I força! Ara la Gwen ens matarà! Un moment. En tens més de tinta invisible d'aquesta? No, però tinc llimones a la taquilla. Li donen aquell olor tan bona i refrescant. Molt bé, fes més tinta d'aquesta i torna-ho a escriure tot en un altre diari. Si no sé què hi havia escrit. Tant se val. Quan la Gwen escalfi el diari d'aquí a 10 anys ja no se'n recordarà. Posa-hi les coses que pensen... les ties, les típiques. I ja està. I en Zac tornarà el diari a l'escriptori. Funcionarà. O no. Proves? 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 No n'he pogut fer més. No passa res. Potser és que has desenvolupat tolerància a l'al·lèrgia. Beu-ne més, però guarda'm pel diari. Ara, començo a tenir pico. Ostres, a mi només em surten grans. Va, escriu. És que jo no ho sé què pensen les ties. Fes un esforç. Zac, Sóc aquí. hem de trobar la Gwen abans que en Jason. Per què?
Perquè si li demano d'anar al ball només com a amics, no hi podrà anar amb el Jason. No fallarà. I si et diu que no? Molt bona. Anem. Està lliure, aquesta cadira? No. Hola, Gwen. Et volia dir una cosa. Et fa res? No, tu digues. En Dicky li barra el pas. Tens un forat, aprofita'l. No puc. Què vol dir que no pots? Va, home, que només és la Gwen. Sí, ja ho sé. Ara veig per què estàs tan amoïnat. T'agrada la Gwen. Vull dir que t'agrada de veritat. No, no és veritat. Esclar, i aquell dia de la setmana passada que us miràveu amb aquells ullets, suposo que no ho fèieu per res. Mira, allò va ser diferent. Va ser un dels teus desastres paranormals. O no? Els nois no saben veure què és important de debò. Per exemple, les mixetes i els bons sentiments i l'amistat i saber escoltar. No escolten mai. Ja ho tinc dominat. I les trenes i els cucs. No, els cucs no. Escolta, et volia demanar si em faries l'honor de... Els llibres rellisquen molt. Vaja, no ho sabia que fossis tan poca traça. No, no ho sóc. És tan tendre. Ah, sí? Perfecte. Hola, Gwen. Vés-te'n. Doncs res. Et volia dir si... Escolta, que sí, que vindré al ball amb tu. Vine'm a buscar a les 8, d'acord? D'acord. Que bé. Adéu. Estimat diari, he descobert que els homes són uns gossos. Només van darrere d'una cosa, dels còmics. Que ara estava inspirat. He copsat l'alegria de la Gwen quan va trobar el color préssec per la seva habitació. No és un color préssec Barbie, és una... Deixa-ho mica estar. més- Hem d'evitar amb els majors i tornar al diari de la Gwen abans que sàpiga que l'hem agafat. Zac, Sóc aquí. ai, Aquí! corre! Molt bé. Dia lliure. Ostres! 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 Vinga! Viure en un col·legi només de nois té molts inconvenients. És com tenir 150 germans petits que apareixen sempre en el moment menys oportú. No tens intimitat. Fins i tot tinc un diari fals per si algun noi se li acudeix mirar-me'l. No n'hi ha cap que te'n pugui refiar? Sí, en Zack, en Cam i l'Spencer. Almenys em respecten la intimitat. Em sento tan... indigna. Sisplau, traieu-me d'aquí, he de sortir. Per què? He de sortir, he d'anar al... Saps quanta llimonada m'he begut? Últimament he pensat molt en Cam. Ah, sí? Potser està una mica massa enamorat d'ell mateix. Llàstima que no sàpiga tractar amb noies. En canvi, l'Spencer sí que les entén, les dones. I tant! Digui? Sí, Jason, baixo ara mateix. Molt bé, fins ara. D'acord, adéu. Aquest vespre només vull ballar. És tan divertit ballar. Tant de bo els nois ho entenguessin. Les coses serien més fàcils. Sí. Hola, com és que has trigat tant?
He hagut de fer una cosa. Ei, hola. I en Camp? No vol venir. Està una mica fuma. Sí, molt bé, fins després. D'això, t'agrada el futbol? Sí, m'encanta. Estaria bé que el Forest Highway en tingués un equip. Sí. Has vist en Vernon? No. Mira, aquesta cançó m'encanta. Vols ballar? Ballar? No. Potser després. Vaig a buscar un refresc. Molt bé. Vinga, fins ara. Hola, Zack. Vols ballar? Potser després. Hem de parlar. No hauries d'haver vingut al ball amb en Jason. Ah, no? No. Hi ha molts altres nois amb qui hauries pogut venir. Com, per exemple, en Camp. En Camp? En Camp té un munt de nòvies. Calla. M'ha dit no sé què que en Jason m'havia demanat que vingués amb ell per guanyar una aposta. Potser està gelós. Escolta, Què? Com ho sabies? perquè t'he espiat. Com dius? Em sap molt de greu haver-te agafat el diari, però encara sort que era de mentida. M'has agafat el diari? Però després te l'he tornat. Perdona'm. No t'ho podré perdonar mai, això. Ho he fet per ajudar-vos a tu i en Camp. En canvi està picat? Oh, esclar, entre vosaltres tres només teniu un cervell. Gwen! I ja està. Torna-li els diners ara mateix. Ah, no sé pas de quins diners em parles. Resulta que ho sé tot. T'ho puc explicar. T'acompanyo a casa. No, ho sento. La meva norma de no sortir amb nois del Forest torna a estar en vigor. I si m'apunto a un altre col·legi? No, la norma també s'aplica als llafiscosos de tot arreu. Mira, tinc una idea, però m'he de tornar invisible un altre cop. Què és? Llimonada. No hi tens massa resistència. No em pots veure prou per tornar a desaparèixer. Ho he d'intentar. Oh, hola, que t'amagues? Sí. Saps una cosa? M'ho podries haver demanat. Però no, tu volies estar segur que et diria que sí abans de jugar-te-la. Un noi com Cal m'ho hauria demanat i punt. I un noi com Cal no enviaria els seus amiguets a espiar-me. Ja ho sé. Tens raó, l'he cagat. Oh, vaja, no t'havia vist mai tan trist. No? M'agrada. Gràcies. I què puc fer perquè em perdonis? Treu-la a ballar. No, ara no. Vinga, és el que li agrada. Treu-la a ballar. Escolta, vols ballar amb mi? Com dius? Però si no hi ha música? Ostres, que ho tenies preparat, això. Gairebé m'entendreix i tot. És veritat que tens tantes nòvies? Tinc moments. I com ho saps quan va de debò? Quan em suen les mans i semblo burro. És el candelata.
Hosti, jo me'n vaig. Val més que fugi. No en tornem. Expedient Zack, suc de llimona, guió 4. Pel que sembla, en Zack Greenberg ja ha superat l'al·lèrgia a la tinta invisible. Han desaparegut les proves de la invisibilitat, a excepció d'aquest vídeo, que és una prova irrefutable. Em dic Zachary Greenberg i sóc invisible. No se'm veu. Ho veieu? Algun efecte secundari? Només la picor. Ostres, l'esquena i els omòplats. Spencer, grata'm. Grata'm. Ai, que aquí tinc la cara. Perdona. He vist una finestra que es movia. Tota sola. Feia així. De tant en tant em sembla que sento olor de gent morta. El ball va anar bé, però va ser com tots. Les noies, si no ballen, xerren. De vegades penso que no caldria ni que hi anessin. De veritat. I puc dir tot el que em vingui de gust. Només si té relació amb el cas. I m'escoltaràs? Esclar. Molt bé. No, no he vist el Zack invisible. La gent que és invisible no la pots veure. Com a màxim la podries sentir. Però podria ser un altaveu amagat. Que m'escoltes? Així? Una mica més amunt. Així? Gràcies.